Avui aquí a la planta de Palafolls, de tractament d'aigua potable, estem fent dues actuacions paral·leles. La primera seria substituir el carbó actiu que ha arribat al final de la seva vida útil i ja no té una capacitat d'absorció suficient. Al ficar aquest carbó actiu nou, guanyem amb la capacitat per treure tots els paràmetres que tenim a la llera del Tordera. Paral·lelament s'està treballant en millorar aquests sistemes de neteja. Millorant el fals fons d'aquests filtres de carbó actiu, el que fem és aconseguir que la neteja d'aquest carbó actiu, quan té un temps d'ús, siga totalment uniforme, i amb això que aconseguim que la qualitat de l'aigua millore i que la vida útil d'aquest carbó actiu es vegi allargada, perquè ja que el netegem molt millor que amb el sistema antic que teníem, allargarem la seva vida útil i sobretot ganarem en qualitat de l'aigua.